i que connectem amb un segon incident que ha tingut lloc doncs, en les últimes hores a Catalunya, com és l'explosió d'una casa a la localitat d'Alcanar. Aquesta nit, doncs, de matinada, vàrem rebre l'avís d'una explosió en, en una casa d'aquesta localitat, en la qual va resultar una persona morta, algunes persones ferides i van caure, doncs, de fet va caure doncs, a bona part d'aquest edifici. Com dic, alguns elements de la investigació, que no, òbviament no podré entrar en detalls perquè els estem treballant en aquestes poques hores que han succeït, doncs ens porten a connectar de manera clara i de manera amb pocs dubtes, diguem-ne, aquests dos incidents, i ens ha portat també a la detenció de dues persones directament implicades, diguem-ne, amb aquest atemptat. No vol dir això, és més, cap d'aquestes dues persones és l'autor concret que avui portava la furgoneta de l'atemptat de Barcelona, però sí que els relacionem directament doncs, amb els fets.